CaixaBank patrocina el poliesportiu. Benvinguts al Poliesportiu, el programa de Canal 21 en el que repassem l'actualitat poliesportiva ebrenca i en el que avui tindrem ocasió d'entrevistar a Ferran Torta, expresident del Club Escacs Amposta i exvicepresident de la Federació Catalana d'Escacs. Comencem. Comencem parlant-vos de pàdel. Albert Montañés i Albert Roglán van proclamar-se campions de la primera categoria masculina del primer torneig del circuit Audi Padel Series disputat al Pàdel Camarles. Albert Montañés i Albert Roglán van guanyar la primera categoria masculina del primer torneig de l'Audi Padel Series 2023, que es va disputar al Pàdel Camarles després de superar a Diego Polo i Artur Bell per 6-0 i 7-5. Montañés i Roglán valoraven la victòria. Molt content, el partit, la veritat que hem començat jugant molt bé. Després ens ha complicat una miqueta, però bueno, al final l'hem pogut treure i la veritat que molt content del debut i sobretot de la victòria. Ja fa molt temps que ens coneixem, juguem a vegades junts al club i la veritat que contents d'assolir l'objectiu que era poder guanyar i la veritat que ara preparar el següent. Intentem, mos va el joc ràpid, a la gent li sol costar quan, hòstia, si va tot molt ràpid i tal, i a nosaltres mos va bé i intentem posar això. Dominar fent aquestes coses i bueno, avui m'ha sortit bé i mirarem a veure si m'ha sortit millor la pròxima. La segona masculina va estar dominada per Pep García i Pep Saragossa, els quals van vèncer a Gerard Fresquet i a l'Aleix Masdeu 6-4, 4-6 i 4-6. Els campions de tercera masculina van ser Conrad Ropals i Carlos Jiménez, que van superar a Marc Pavón i Moisés Cortijo per 6-4, 7-6 i 6-2. A la quarta masculina se van imposar Miquel Baima i David Muñoz a José Juan Roldán i Elvio Caviglia per un doble 6-2. D'altra banda, en fèmines, a la tercera categoria, van ser campiones Clàudia Soler i Aida Bonfill, les quals van guanyar Estel Fernández i Ana Carmen Rodera per un doble 6-4. A la quarta categoria, les vencedores van ser Alba Peris i Laia Seguí, que es van imposar a Eli Fabuel i a Yolanda Meca 6-2, 4-6 i 6-2. Després de passar per Camarles, la propera parada de l'Audi serà l'Indoor Amposta del 20 al 26 de febrer. I us parlo d'una grandíssima notícia, l'Strongman de Deltebre, Joan Ferrer, se va proclamar campió de la Lliga Nacional de Força a Deltebre, davant de la seva gent. El deltebrenc Joan Ferrer s'ha proclamat campió de la Lliga de Força 2022. Ferrer arribava líder al torneig final d'aquesta competició, que s'ha celebrat al Centre Esportiu del Delta de Deltebre, i davant la seva afició ha firmat una brillant victòria, sumant 51 punts, per davant de Matthew Riddle amb 43 i de Miguel Ángel Caldentey amb 40. Així les coses, a la general definitiva, l'Strongman de Deltebre ha estat primer amb 209 punts, superant a Matthew Riddle amb 182 i a Adrián Vela amb 136. El campió Joan Ferrer ha expressat que era un torneig complicat i que ha tingut algunes dificultats. Bueno, una prova molt intensa, unes proves molt difícils, hi havia en joc un rècord d'Espanya, la veritat és que es plantejava bastant complicada, la final de la preparació no ha estat el millor possible. Al final m'he lesionat a la tercera prova, però he pogut acabar, que és lo important, lligar el campionat i lligar també tota la temporada de la Lliga quedant campió. D'altra banda, Strongman ha avançat que guanyar el campionat el posa en el focus internacional i que vol aprofitar aquesta oportunitat. Els objectius és dormir avui i descansar durant una setmana, la cosa està al límit, i després ja comencem a plantejar sortides internacionals, que ser l'home més fort d'Espanya m'obri algunes portes internacionals i anem a tocar-les i a intentar veure què surt. L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, també ha volgut mostrar el seu suport a l'atleta deltebrenc. La veritat és que estem completament contents, eufòrics i satisfets, no? Pues que en aquesta edició de la Lliga Nacional de Força, en aquesta última prova de l'any 2022, acabi sent guanyador a nivell de tot l'estat espanyol,
Joan Ferrer, un deltebrenc, un ebrenc d'essència, que acaba sent l'home més forçut de tot l'estat espanyol i que ens omple d'orgull com a Ajuntament de Deltebre, no només el fet d'haver-ho organitzat aquí, sinó per descomptat tindré comptar en l'home més forçut de l'estat espanyol. I per tant, pues, molt i molt i molt satisfet. Cal destacar la presència d'un bon nombre de públic per veure aquesta quarta i última prova de la Lliga Nacional de Força, una jornada que Joan Ferrer no oblidarà i que ha viscut com un somni en poder ser campió davant dels seus familiars, amics i coneguts. I us expliquem ara que Pau Doñate, component de l'equip Moto Salvador, va guanyar la segona prova del Campionat d'Espanya de Cross Country celebrada a Jerez de la Frontera. Doñate ja s'havia imposat a la primera cita d'este certamen, amb el que lidera la general. L'ebrenc va mostrar un bon ritme i va tenir bones sensacions, tirant fort, però un petit incident amb un altre pilot va fer que patís un dur cop al turmell i que acabés la prova quart de la classificació total i primer de la categoria Sènior B, 4 temps. Continuem el poliesportiu d'avui, parlant ara d'atletisme. Els atletes ebrencs que van competir amb la selecció catalana al Campionat Estatal de Cross celebrat a Ortuella van realitzar una molt bona actuació tant a la prova absoluta femenina com a les proves sub-23. El sempre complicat circuit de les Balses va ser l'escenari d'una meritòria 23a posició de l'atleta de Vinallop, Mireia Warner, de la tercera posició individual i segona per equips per a l'atleta de Batea, Adam Major, i del top 10 en categoria sub-23 per a l'atleta de Corbera d'Ebre, Marina Freixa. En handball, malauradament, males notícies per al handball Amposta, que va perdre 31-29 a la pista del Mataró en la 17a jornada de Lliga. En este partit va destacar el debut d'esta temporada de Noelia Lázaro, que es va comprometre a tornar a defensar la porteria del club ampostí, on va créixer esportivament. L'Amposta va fer un partit molt complet, possiblement el millor de la temporada, davant un Mataró, quart classificat, que va demostrar la seva qualitat i que, finalment, va acabar guanyant. Més handball, el sènior masculí del centre d'esports Tortosa, que lluita per a permanència a la segona catalana, va perdre 31-28 a la pista del Ribes, en un partit molt igualat enfront del cinquè classificat. Els tortosins van sortir disposats a guanyar i per moments va semblar que ho podien aconseguir i acaben d'arribar a anar per davant el marcador, però finalment no van poder aconseguir l'objectiu marcat. I acabarem este bloc de notícies de handball parlant-vos del partit de rivalitat de la primera catalana sènior femenina que es va disputar entre el Handball Club Perelló i el Handball Club Ampolla. Este partit va acabar amb victòria de les jugadores perellonenques per un marcador final de 26-17. El partit va començar prou igualat, però les locals van mostrar un molt bon nivell en defensa i també a la porteria, un fet que va permetre que s'arribés a la mitja part amb el resultat favorable a les del Perelló per 12-7. A la segona meitat, la dinàmica va ser similar, amb algun moment en què les visitants van retallar distàncies, però les locals van acabar imposant-se. Cal subratllar la bona afluència de públic per a poder veure este partit de rivalitat, sempre especial, i cal destacar que el Perelló ha començat la segona volta amb més força que mai, firmant dues victòries i un empat contra el líder, el que les ha situat a la sisena posició de la classificació. Molt bones notícies per al voler Roquetes, que va fer un pas més cap a les aspiracions de consolidar-se a la zona tranquil·la de la taula classificatòria i en aquesta ocasió va superar el Balàfia Lleida per 3-1 en estos parcials, 25-14, 11-25, 29-27 i 25-19. Ara mateix, els d'Agustín Rodríguez són 600 en 22 punts i esta setmana estan preparant el partit contra el Xàtiva de la propera jornada. I del vòlei passem a les curses per muntanya perquè un total de 375 participants van prendre part en la cursa de l'Obec Tortosa celebrada al Fara de Carles. Un total de 375 participants van prendre part en la cursa de l'Obec Tortosa celebrada al Fara de Carles. Va ser la primera prova del circuit de curses per muntanya de les Terres de l'Ebre. La cursa absoluta de 21 km la van dominar Lluís Mamàs del BTT Mountbike amb un temps de 2:33:10 i Ainara Urrutia amb un crono de 2:54:32. La júnior la van guanyar Blai Alabart de l'Associació Esportiva Cota 705 i Nerea Sanauja de l'Obec Tortosa, la juvenil Àlex Mestre de l'agrupació excursionista Alcanà, la cadet Francesc Lapuerta del Trencacims, la infantil Iker Colàs de la Unió Atlètica Montsià i Cinta Solà del Club Atletisme Terres de l'Ebre. La cursa expressa la van portar Samuel Alemany i Ainara Galarza i el canicross Norbert Llobera i Montse Conesa, del MAT Team. Manel Sanauja, codirector de la prova, es refereix a la jornada i als recorreguts preparats. Aquesta ja és la primera del circuit, que comença en guany. El circuit ja, això, ja és la 14 del circuit de cursa muntanya de les de l'Ebre.
I bueno, avui dia 29 de gener pues, ja fem la primera cursa, on ja tenim aquí cursa canicross i cursa express i totes modalitats també inferiors. Bueno, el recorregut de les llargues és bastant tècnic, aquesta zona és una zona on hi ha molta pedra solta, avui s'ha d'anar molt espai en els turmells, tenen la de 15 quilòmetres, que l'express té 1.000 de desnivell positiu i la de 21 té quasi 1.700 de desnivell positiu, per tant, hi ha molt de desnivell, hi ha molta pendent, i és un terreny que tinc molt dolent que la gent gaudirà i a la vegada patirà. Sí. La propera prova del circuit es celebrarà el 12 de febrer i serà la cursa dels biberons de Pinell de Brai. I us expliquem ara que el parc del riu de Tivenys i els terrenys particulars propers cedits per a l'ocasió van tornar a convertir aquell indret en un lloc ideal per un cross del Baix Ebre emmarcat dins de la programació dels Jocs Esportius Escolars de Catalunya. Els esportistes, en la seva majoria de categories de promoció, van anar cobrint les diferents distàncies d'acord amb la seva edat, des dels 2.500 metres dels cadets fins als 100 metres que van cobrir els més menuts. I en bàsquet, males notícies, la 14a jornada de Lliga no va ser propícia per al sènior masculí del Club Bàsquet Cantaires Tortosa. La 14a jornada de Lliga no va ser propícia per al sènior masculí del Club Bàsquet Cantaires Tortosa. Els tortosins se van veure superats pel Vendrell per un marcador de 75-81 amb els següents parcials: 17-28, 9-22, 24-16 i 25-15. Ara mateix, Cantaires es vuitè amb 17 punts. Jordi Adell, tècnic de Cantaires, comenta el partit. Vam rebre 50 punts al descans, ja vam marxar en pràcticament 20 punts de diferència a favor d'ells, no? Al descans, doncs, vam comentar que el principal era canviar l'actitud de l'equip. En atac estaven bé, els tirs ja entrarien en algun moment, però tenien que millorar en defensa i en intensitat i sobretot en actitud i en concentració, no? Els primers minuts no van aconseguir-ho perquè ells van augmentar la diferència fins a arribar pràcticament als 30 punts, però bueno, sí que vam veure ja que l'equip una mica tenia més ganes, no? Al final vam anar rotant, estàvem trobant un equip més o menys equilibrat i els últims 15 minuts, sobretot l'últim quart, l'equip ja era una altra cosa, no? En defensa vam estar molt millor, vam arribar a puntejar i a dificultar moltes situacions d'ells, tot i que ells continuament anotant de rebot ofensiu, molt més finis que nosaltres, i de situacions properes a cistella, no? Que nosaltres aquí estàvem una mica més limitats, però l'objectiu era evitar anotacions que no fossin d'esta situació de prop cistella, no? Esta setmana, Cantaires prepararà l'encontre de la propera jornada a la pista de la Selva, un dels equips de la zona baixa de la taula classificatòria. I del bàsquet passem al hockey. El hockey Amposta va rebre el Vendrell, segon classificat, en una nova jornada de la segona catalana i, tot i oferir una bona imatge, va acabar perdent per 5-7. El partit va arribar amb empat a 3 al descans, però la segona meitat se va decantar a favor del conjunt visitant. I us expliquem ara que divendres al Museu de la Vida a la Plana se va celebrar la primera gala del mèrit esportiu planer. Divendres al Museu de la Vida a la Plana se va celebrar la primera gala del mèrit esportiu planer. Un total de 12 candidatures de 7 disciplines diferents se van presentar al premi en 3 categories. En individual, se van portar el guardó el destacat runner establert a Santa Bàrbara, Javi Ortín, guanyador del circuit Running Series de les Terres de l'Ebre. Un gran honor haver rebut aquest guardó, aquest reconeixement, pel fet de ser una mica el pioner en aquest premi organitzat a Santa Bàrbara i també un honor per haver sigut l'escollit entre tants bons esportistes en tant nivell que s'ho mereixen tant o més que jo el fet d'haver rebut aquest premi i que suposa un reconeixement a l'esforç que et suposa fer algo que realment t'agrada, però que bueno, sempre suposa un esforç de cara a robar temps a la família, als teus, en fi, molt agraït al jurat i a l'Ajuntament i a la Regidoria d'Esports de Santa Bàrbara. Per equips, les guanyadores van ser Mireia Arasa i Laura Lange, que formant duet en la disciplina del twirling van assolir èxits importants. Hem recibit aquest guardó perquè vam anar a competir a Croàcia a un World Championship i vam quedar primeres en la divisió de duo sènior. Agraïm molt este premi que ens han donat perquè bueno, després d'una temporada, en aquest cas, pues, dura de bons moments i de mals dolents, pues, se ens ha donat un reconeixement per aquest esforç. En la categoria de trajectòria, el guardó se'l va emportar el Club Futbol Santa Bàrbara per haver complit 100 anys l'any 2019 i com a entitat referent. Jordi Roda és el president de l'entitat. Per nosaltres ha sigut un orgull rebre aquest guardó. La veritat que 100 anys d'història pocs clubs ho poden dir i de fet
tot és gràcies també a tota la gent que s'involucra, dels antics presidents com hem vist abans, de membres de la Junta que no han sortit però que també fan la feina bruta i no es veu, i de fet que és un agraïment a l'Ajuntament per este guardó que ens han donat i merescut. Antonio Llés, alcalde de Santa Bàrbara, parla dels premis. És una inquietud que ja teníem de fa anys, ja el 2015 ja se va fer un primer reconeixement d'esportistes planers, però no va tindre continuïtat. I ha sigut ara el 2022 que hem donat inici en esta primera gala. També Anna Maria Panicello, regidora d'Esports, se refereix als guardons. Han estat 12 els participants i, de fet, quasi tots mereixedors, però algú s'ha d'emportar el premi. La idea és que els premis tinguin continuïtat. I en ciclisme us expliquem que el Consell Comarcal del Montsià va acollir la presentació de la plantilla de l'equip ciclista Control Pack per aquest any 2023, en el que l'entitat complirà el seu 50è aniversari com a equip ciclista. I en futbol sala, Torredembarra va acollir la Copa Tarragona de Futbol Sala, on els equips del futbol sala Amposta van realitzar un gran paper. Van destacar especialment el sènior femení, que es va proclamar campió després de superar la final al Reus 5-1 i de guanyar les semifinals al Laguna Cambrils als penals, i el cadet masculí, que es va emportar a la Copa després de vèncer el Nàstic 2-0 i havent superat en semifinals el Salou per 3-1. Després d'estos resultats, el sènior femení i el cadet masculí del futbol sala Amposta jugaran la Copa Catalunya. Avui parlem d'escacs, tenim amb nosaltres a Ferran Torta, expresident del Club Escacs Amposta i exvicepresident de la Federació Catalana d'Escacs. Ferran, benvingut al Poliesportiu, gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies per acollir-me. Bé, ho diem ara, no? Expresident del Club Escacs Amposta, exvicepresident de la Federació Catalana d'Escacs. Quins motius t'han portat a deixar els càrrecs, Ferran? Bé, ara fa poc, fa un parell d'anys, vaig assumir més tasques a nivell de feina, i malauradament no tinc tant de temps i cada vegada me veia més, arribava més just als terminis a l'hora de presentar les coses, a l'hora de fer la feina, i me veia abocat a una situació de que podia fallar, i quan estàs davant d'una entitat o representant una entitat, doncs no pots fallar. I abans de perdre una mica la dinàmica que havíem tingut, doncs val la pena fer un pas al costat i ajudar els que en topen ara la responsabilitat. Quina valoració fas d'estos anys com a president del Club Escacs Amposta? Bé, doncs han estat una mica més de 10 anys. El club doncs havia quedat inactiu i l'any 2012, a finals d'any, demà no poder recuperar el club, va hi haure gent que em va fer costat, després es va anar sumant gent i al final doncs l'etapa doncs ha estat molt, molt fructífera. La primera iniciativa que vaig adoptar a banda de recuperar el club va ser fundar una escola, l'Escola d'Escacs Amposta, i aquest any passat es va fundar una associació, del qual el soci principal és el club, que ens ha permet arribar a moltes altres entitats on la forma jurídica del club esportiu no pot arribar, i amb aquesta associació estem arribats a àmbits transversals que crec que ens donaran molts de satisfaccions als escacs ampostins i ebrencs. Quina valoració fas dels anys a la Federació Catalana d'Escacs? A la Federació Catalana d'Escacs entro el 2014. La Federació de Tarragona havia tingut una dinàmica una mica complicada, complexa. La meva predecessora, la Marta Migó, va aconseguir trencar amb aquesta dinàmica, va començar a fer una sèrie de canvis, però clar, ella també estava vinculada al Departament d'Educació i no podia assumir la tasca, i me vaig oferir. I des del meu modest punt de vista, doncs, vam aconseguir recuperar el nivell dels escacs i de la iniciativa, les activitats que havien hagut abans de la crisi de l'any 2008. Vam fer un circuit de ràpides d'estiu a tota Tarragona, es partia en tres circuits, se va recuperar la participació individual, se van fer més tornejos, se va augmentar la participació, i hi havia un moment en què es podia jugar a escacs en qualsevol moment de l'any. Les petites coses que me quedaré sempre, l'aposta pels escacs d'edats, els escacs infantils, vam aconseguir repetir el format de la Copa Tarragona només per als nens, que era la vaig denominar la minicopa, que al final s'ha acabat fent arreu de Catalunya i ha esdevingut una competició molt exemplar i molt, molt entranyable i molt bonica, perquè fomenta l'esport de base.
I després recordo doncs, la meva participació quan, en la pandèmia, que la federació ens va embolcar a fer tornejos online i nens de tota Catalunya participaven en els tornejos que organitzàvem i que s'organitzaven des de Terres de l'Ebre. De què te sents més orgullós de tots aquests anys, Ferran? De tota la gent que he pogut conèixer i de tots els presidents de clubs, els companys federatius, els periodistes, com tu, que ja que estaves al Diari de l'Ebre, ja em vas entrevistar i vam fer un munt d'articles i vam iniciar una col·laboració molt fructífera i molt positiva, i de tots els companys i sobretot de l'escola, de tots els xiquets que estan participant a escacs, no solament a Amposta, sinó a tot Terres de l'Ebre, que ara mateix m'atreveixo a dir que tenim una explosió de talent d'escacs, no només per mi, sinó per tota la gent que ha col·laborat i que està treballant, que treballava abans que mi i continuarà treballant després del meu pas. Seguiràs ocupant algun càrrec al Club Escacs Amposta, Ferran? Fins ara el que m'he postulat és fer un acompanyament a la nova gent de la Junta, sempre estiré allí. Jo vaig començar a jugar als escacs a l'any 93. Va ser molt important el club perquè me van portar a jugar, me van portar a molts de llocs, vaig aprendre moltíssim, vaig gaudir moltíssim i per això era una de les motivacions de recuperar el club perquè els nens, els xiquets poguessin tindre aquestes mateixes experiències i sempre estiré al costat del club. Dit això, he de fer un pas al costat i la gent que entra nova entra una nova dinàmica i han de fer el club a la seva manera. Qui agafa el relleu? Qui ocuparà la presidència i qui agafa el relleu? S'està acabant de decidir, però tot sembla que serà el meu company, el Josep Chavarria. En quin moment està el Club Escacs Amposta? Quants jugadors i jugadores teniu, Ferran? Tenim més de 70 llicències federatives. Si suméssim els xiquets que estan fent classes extraescolars, que en algun moment tenim la pretensió de que arribin a fer-se llicència federativa, crec que arribem als 100 jugadors a Amposta. Tenim un moment molt, molt dolç. Portem molts anys participant a segona catalana. Junt amb el Gandesa som l'únic equip ebrenc que està en aquesta categoria ja d'àmbit nacional. I tenim un equip, el segon equip tenim a preferent, que és la màxima categoria a nivell de Tarragona. Tenim equip a primera, a segona i dos equips a tercera. Que bueno, és tota una satisfacció de tindre equips a tercera, que a Terres de l'Ebre hem aconseguit fer dos grups només amb equips ebrencs, que vol dir que estem fent un gran treball de formació. Quines competicions farà el club enguany, este 2023? La idea és organitzar el secter actiu Ciutat d'Amposta. Encara estem acabant de concretar la data perquè hi ha eleccions i sempre ho fèiem al maig i ens trenca una mica la dinàmica. I al mes de juny o juliol organitzarem una altra Open Internacional que serà la quarta edició. No, disculpa, la quinta edició. Molt bé. Celebreu el 75è aniversari, no, Ferran? O sigui, sí, sí. Un any especial, no? Sí, sí, el 31 d'octubre de l'any 1948 es funda el Club Escacs Amposta al Bar Fidel. I llavors, bueno, sempre han hagut diferents etapes, els escacs sempre han estat molt, molt relegats, tant a Tortosa com a Amposta com a Ulldecona. I clar, aquest any fem l'efemèride i és un repte. De fet, la meva voluntat era ser el president del 75 aniversari, però he hagut de fer la responsabilitat, m'ha pogut, i he hagut de fer un pas al costat perquè si no, no arribaré. Sí que assumiré les tasques de direcció del centenari i la idea és organitzar les competicions que sempre fem, intentar fer unes simultànies més aviat multitudinàries, en portar jugadors de relleu. Estem buscant el marc on trobar-ho, crec que serà un marc digne d'elogi, de fer notícia per tots. I també volem fer una publicació i una publicació de la història del club i una història del club, disculpa, ara m'ha marxat. Actes dins del 75è sí, perdó, aniversari, eh? Sí, sí. I també tenim la idea de fer una petita exposició, perquè els escacs no, tenim des de planelles, tot tipus de tauler, tot tipus de peces, tot tipus de rellotges que ens permetran ensenyar a la gent el que és el món dels escacs. Tot actes, com diem, dins del 75è aniversari. Ferran, com ha estat aquesta història del Club Escacs Amposta? Com la podríem definir, aquests 75 anys de vida? Clar, el Club Escacs Amposta es funda l'any 48, o sigui, nosaltres, per davant nostre, hi ha com a entitats Amposta, està el casino, la lira, la fila i el club de futbol. Després són els més antics, després vinim nosaltres. L'any 49 es funda el Club de Rem.
Clar, el Club Escacs Amposta es funda en un moment que s'està acabant la part més dura de la postguerra i la societat ampostina torna a ressorgir. I és en aquella etapa on el Casino d'Amposta es comença a fundar tot un seguit d'activitats. Primer es funda com un nivell, com un local d'amics, dels amics que col·laboren, que juguen, i als anys finals de 60, principis dels 70, és el moment de més, l'etapa d'or del club, quan venen jugadors de renom com Arturo Pomar, la Pepita Ferrer, Bellón, jugadors de molt de prestigi a nivell nacional que fan unes simultànies a la plaça de l'Aube, la plaça actualment que es diu plaça de Fidel. I aquest és el moment que hi ha una explosió de jugadors d'escacs més potent. Als anys 80 hi ha una petita escissió, perquè clar, la gent que portava el club se sentia com una entitat pròpia, i la gent jove que demanava pas, tot i que tindre el nivell, doncs nosaltres diem, escolta, el teu lloc te'l guanyaràs quan hagués fet la mili, no? I clar, hi ha un moment que hi ha una petita escissió. Quatre anys després, el grup Escacs Amposta s'enfronta amb el Club Ajedrez Amposta a primera provincial i guanyen els joves. L'any següent es torna a fundar el club, amb el nom denominant-se Club Escacs Amposta, el nom de denominació actual, i torna a hi haure una concòrdia i uns escacs ampostins tiren endavant. Als anys 90, amb els germans Ballarri, el club arriba per primera vegada, bueno, es consolida, repeteix inclús un any la participació segona catalana. A mitjans dels anys 2000 és quan hi ha un petit malentès, el club d'escacs es dissol i no aconseguís ressorgir fins al 2012, quan l'entomo. I clar, 5 anys després arribem a segona catalana i fins a la data d'avui. De manera que esportivament podem estar molt satisfets, organitzem competicions de nivell i tenim una escola que és el paradigma de les escoles d'escacs a nivell català. Ferran, com animaríem a la gent que entri al Club Escacs Amposta? Què aporten els escacs? Bé, ara mateix ens hem volcat, a part dels escacs en matèria infantil, que les escoles ens han vingut a buscar, inclús escoles d'aquí a Tortosa, per la capacitat d'ajudar a concentració i formativa que tenen els escacs, ens estem dirigint a la gent gran, també. Amb l'associació hem estat fent classes al casal de la gent gran, per tal de, bueno, els escacs ajuden a concentrar-se, a utilitzar la memòria i van molt bé per agilitzar la ment, que a vegades quan les persones es fan grans ens costa més treballar el cervell, i els escacs no deixa de ser un esport on l'únic múscul que treballa o el múscul que treballa més és el cervell, no? Però no deixa de ser un òrgan més del nostre cos que l'hem de fer treballar. Afortunadament els escacs a Terres de l'Ebre tenen molt bona salut, hi ha molts de clubs, i animo a tothom o a portar el seu fill a jugar o a apropar-se als clubs, o si necessiten algunes classes de formació, la nostra escola està oberta a tothom, no importa que siguis d'Amposta o no, o siguis, estiguis llicenciat a un altre club, no importa, o al casal, que puguen rebre aquest suport. Alguna cosa per afegir, per anar a tancar l'entrevista ja, Ferran, que se'ns ha quedat per comentar? Pues no sé, agrair bàsicament a tu i a tots els periodistes ebrencs, que aquí en tenim molts, que em presten molta atenció als escacs, i el fem més infinit agraïment de la tasca de difusió que feu de l'esport ebrenc i dels escacs en particular. Moltes gràcies. Pues moltes gràcies, Ferran, i anem seguint el Club Escacs Amposta i també la resta de clubs ebrencs. Gràcies i per compartir amb nosaltres este rato al poliesportiu. Gràcies. Bé, i en Ferran Tort acabem el poliesportiu d'avui, no sense abans donar-vos les gràcies per la vostra atenció i recordar-vos que durant la setmana podreu seguir informats a Canal 21, als nostres serveis informatius i també a web i xarxes socials i la ràdio per internet a 21 Ràdio. Nosaltres tornem la setmana que ve, dilluns a les 10 en el temps afegit i dimarts a les 10 també en el poliesportiu. Que vagi molt bé la setmana, sigueu feliços. CaixaBank patrocina el poliesportiu.